Tot va començar com un treball de l'assignatura d'emprenedoria de tercer d'ESO, però s'hi ha acabat implicant d'una manera o altra tota l'escola. El tema que van escollir, la situació dels refugiats a Europa, els ha plantejat moltes preguntes de difícil resposta. És una realitat que realment està allà, que no la podem veure perquè està una mica lluny, tampoc no està tan lluny, però és una realitat que com és tan constant, pràcticament no ens donem compte del que està passant. En un principi havien de preparar una petita exposició de fotografies, però també s'han documentat per fer uns plafons explicatius del conflicte i fins i tot uns vídeos. És una manera de treballar les assignatures i, a part, doncs això, tots els valors que envolten aquest projecte. El professorat ha decidit després implicar-hi els altres 1.200 alumnes del centre. Ens van donar aquesta cartolina, que és la realitat que estan vivint ells, i quan l'obres és el que volem nosaltres veure. Els de tercer de primària, per exemple, s'han cartejat amb nens refugiats i s'han format una opinió sobre el tema. No, per al lloc d'on vinguin les persones han de ser diferents. Tothom és igual. I que tindrien que tindre això el govern molt millor, perquè si no, això no pot ser. Les cartes s'han inclòs en la mostra, que pot visitar tothom qui ho vulgui. Veient la bona acollida que ha tingut, sobretot entre els pares i mares, des del centre es plantegen deixar-la fins al setembre.